Com esteu aquesta setmana? El temps continuarà marcat per l'anticicló al nostre àmbit, mentre les pertorbacions i els canvis de temps sobretot circulen pel centre del continent. Ens estem mirant aquests mapes de temperatura i altura. Fixeu-vos en aquesta taca blava que passarà, que entrarà de latituds més altes cap al centre del continent i que provocarà canvis importants en aquest sector, tant pel que fa a temperatures més baixes com també pel que fa a pluges abundants. Mentre al nostre àmbit continuarem bloquejats per l'anticicló i per tant seguirem amb un temps estable. De fet, això es veu perfectament si ens mirem els mapes d'acumulacions de precipitació prevista de cara als pròxims dies. En general, durant tota la setmana, els totals acumulats de la setmana, fixeu-vos com es veuen clarament aquestes taques bastant morades cap a sectors, per exemple, de Grècia o del Mediterrani més central i fins i tot oriental, i també en alguns punts de les Açores, per exemple, o sectors del nord del continent, però en canvi el nostre àmbit queda com bloquejat queda bloquejades aquestes precipitacions per l'anticicló que es mantindrà ferm al llarg dels pròxims dies. Ens mirem els mapes de nuvolositat al nostre àmbit per veure com el temps ha de seguir estable aquests dies vinents. Seguirem parlant d'un temps amb molt més sol que no pas núvols, s'aniran formant núvols baixos, boires a primeres hores en sectors de la Catalunya central i en altres comarques interiors, però en tendència a dissipar-se a partir del migdia, i per la resta poca cosa més. En tot cas sí que, però, a partir de dijous i de cara a la segona part de la setmana podríem tenir un panorama una mica més variable i més canviant, que pugui arribar a comportar fins i tot algun ruixat, però serien en tot cas precipitacions molt aïllades i molt puntuals. Però sí que cal tenir en compte que a partir de dijous probablement entrarem en una fase com a mínim de nuvolositat més variable i de temps una mica més canviant. Si ens mirem els mapes de probabilitat que arribi a ploure en algun moment del dia, veureu com els pròxims dies el temps serà totalment estable i com a partir de dijous a la tarda i sobretot de cara a divendres podríem arribar a tenir algun ruixat puntual cap a sectors de la costa central, però en tot cas sembla que serien fenòmens bastant dispersos, bastant aïllats i més aviat poc abundants. Ho anirem seguint, però no sembla un gran canvi de temps i sembla que tampoc no tindria gaire repercussió sobre el cap de setmana. Hem de parlar també de les temperatures de cara als pròxims dies, perquè de moment a curt termini sembla que seguirem amb aquesta dinàmica de matins freds però migdies suaus, sobretot aquest dimarts, i en canvi a partir de dijous una entrada d'aire fred que sobretot afectarà, com comentàvem, al centre del continent, també ens acabarà comportant una lleugera baixada de les temperatures al nostre àmbit, i per tant hem d'esperar que es reforci l'ambient de tardor a partir de dijous i de cara a la segona part de la setmana, amb temperatures que no baixaran d'una forma brusca, però sí que podrien recular sobretot al migdia 2, 3, 4 graus, i per tant es reforçaria aquest ambient d'octubre, que de moment està sent un octubre més com els d'abans que no pas com els últims, amb temperatures baixes per l'època si tenim en compte la mitjana dels últims 10 anys, i en canvi molt més normals si ens anem una mica més endarrere en les dades climàtiques. Per últim parlem també del vent, perquè tot i que no ha de ser especialment protagonista aquests pròxims dies, sí que aquest dimarts a última hora, especialment la tramuntana, s'enfortirà una mica, aquest vent de nord que ja ha anat bufant en menor mesura els últims dies, i de cara a dimecres especialment s'arribarà a deixar sentir amb cops de 60-70 km per hora, fins i tot puntualment en alguns sectors del nord de la Costa Brava. En canvi, ben poc es deixarà sentir el mestral a les Terres de l'Ebre. Acabem així, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens feu arribar.